La proposta d'aquest llibre, el contingut d'aquest llibre, forma part d'un camí. Llavors, aquest camí sí que des de fa uns anys l'he anomenat filosofia de la proximitat. Llavors, el camí sencer, que no s'acaba mai, seria el de la filosofia de la proximitat. Llavors, el que es fa és anar recorrent trams d'aquest camí. Llavors, pensar vol dir, doncs, això, un tram, una fita, després una altra fita, després una altra fita, i això va, doncs, confegint una mena de forma, es va adquirint una forma, és a dir, la reflexió, el pensament va adquirint una forma. Hi ha un autor contemporani que d'això en diu una constel·lació, i això m'agrada a mi, perquè vol dir que vas fent una forma que té la forma de constel·lació, és a dir, de punts, diguem, nuclears, que d'alguna manera, de punts importants, no tan nuclears perquè hi ha més d'un nucli, de punts importants que es van connectant. Llavors, la connexió d'aquests punts conceptuals, doncs és com una proposta filosòfica i en aquest sentit sí, o sigui, aquest llibre, tot i que es pot llegir, òbviament, de forma independent, té a veure amb una constel·lació o amb un camí, o les dues coses.